una monja que es deia Pia em va dir que tenia la veu de boninot. Mai més he cantat. Perquè és veritat, que tinc la veu forta. Ara resulta, que vaig al casal dels avis, i sí, jo sento, hi ha el cor, jo canto amb els homes, tu t'imagines? Jo canto amb els homes i tinc la veu, mira, però és que hi ha dones que tenen una veu fina. Ara me'n dono compte, que jo tinc la veu forta. Dissabte canto. Si vols venir a sentir. Bueno, mira fora. Dissabte al casal dels avis fem a la final de Nadal i cantem. El fum-fum i, bueno, coses així. Això, coita, quanta feina tinc. Entre fer canelons, de consomer, cantar, ir a veure el pessebre, tinc tot el Nadal ocupat.